I així el que estem anant no és al fons de lo que ha fet Blasco, el que ha fet Rus, el que ha fet, que la llista seria interminable, perquè no donaria abast, no n'hi ha prou hores en este plenari per a passar totes les mocions que tindríem de sobre. No n'hi hauria temps. Així anem al fons, que crec que Berto ha llançat molt bé i l'explicació de lo que és l'ètica en la gestió política. I en estos moments, vostès saben que ningú valencià o valenciana pot reconèixer que un expresident valencià, si li està pagant pisito administratiu, cotxe, salari en el Consell Jurídic Consultiu, en tot el que pesa damunt el cap del senyor Camps, independentment de que estiga imputat o no, que ho estarà i per moltes coses, independentment que Ricardo Costa ja ha declarat i ja siga en la tercera causa sumarial que va aparèixer el finançament il·legal del PP. Així no estem parlant d'això. Així estem parlant si hem d'admetre que estiga representant al conjunt de valencians i valencianes, la màxima representació nostra com a expresident, una persona que se li ha posat la X de tota una trama corrupta. El jutjat dirà el que tinga que dir en el jutjat. Administrativament hi haurà el que tinga que haver, però en aquests moments, per la legislació estar com està, o este senyor dimitís o poc se pot fer. I el que estem fent és una pressió de dignitat ciutadana de les institucions i dels valencians i les valencianes, que és per a aquest home, si li queda un poc de vergonya, presente la dimissió. I ahir, com li s'ha comentat el meu company Berto, ahir n'hi ha dues línies, o sigui, dos posicionaments, l'A o el B. I vostès, jo pense que independentment, ja diré altres casos, en aquest cas haurien de triar, perquè si no estan sent còmplices per passiva. Han d'adoptar per a realment que la ciutadania es crega que vostès estan en una fase de regeneració que és necessària en una democràcia de totes les forces polítiques, han de demostrar-ho. Independentment de que s'aplaudisquen gestions passades en el dia de la presa de possessió, que jo espero que algun dia se rectifique, perquè tots tenim dret a equivocar-nos i a rectificar. I seria molt higiènic per a la política que això ho escoltàrem en aquest hemicicle i la rectificació. Però no obstant, això vindrà o no vindrà. En aquests moments estem parlant del president dels valencians i valencianes i els demanem que demostren a la ciutadania que estan en un procés de regeneració i se sumen a la moció presentada per el conjunt de forces polítiques en aquest hemicicle i iscam tots